Bueno, doncs amb la meva germana sempre hem tingut un vincle molt especial. De fet, anàvem juntes a l'escola. Sempre, a nivell familiar, hem tingut una relació molt bona. Sempre hem estat els quatre molt units, sempre hem fet activitats conjuntes, hem viatjat sempre els quatre. Què fas? Què vaig? T'agrada recollir els plats? Muy bien. Ya veo, ya, ¿eh? El Rubén pues és una persona molt original, ordenat, carinyós. Quan té una idea, costa molt de fer-lo canviar. A tocar la batería, a la canto, a la musicoteràpia. A la Txell li encanta el Nadal, li encanta la piscina, la platja. Llavors, jo com a anècdota destacaria tots els estius que hem anat juntes a la platja i que no la pots fer treure de l'aigua, no? Per dir-ho d'alguna manera, ella està dins del mar i ella és feliç. Llavors, i ella, quan anem de viatge, doncs li encanta. És feliç anant... De fet, li agrada més marxar fora i viatjar que quedar-se a casa. Fa tot tipus d'esport, el que sigui. Li agrada la bicicleta, li agrada esquiar, li agrada patinar, li agrada el patinete, li agrada nedar, li agrada el judo. A bàsquet, a futbol, a tenis i a bolos. Tu li pots demanar què has fet avui a l'escola, com t'ha anat l'escola. Llavors ella t'explicarà en funció de lo que més li agrada. Llavors, el dia, per exemple, que fan ball, sí que t'explica que ha anat a fer dansa, que ha anat a l'illa a fer dansa, que li encanta ballar, i inclús a casa, doncs, ella també et balla i, t'explica això, no? Porta, jo diria que 20 anys o més anant a campionat especial. Li agrada fer esport, evidentment, però també li agrada tota la juelga que hi ha al darrere d'aquests viatges, no? Quan anem a comprar amb la Txell és tot una diversió, un món, perquè ella ja, com us he comentat, és molt rutinària, llavors ella només va comprar les coses que a ella li agraden i que a ella li interessen tenir a casa, tenir a la nevera. Coses que després ella tampoc s'ho menja, no? Però, dintre seu pensa que és important tenir-ho. Comprar li agrada molt. A més, ella es fa una llista, amb la nostra ajuda, perquè ella encara no sap escriure, llavors amb la nostra ajuda fa una llista de les seves coses només. I sempre porta aquesta llista, quan ha acabat de fer la compra, l'estripa i ja la llança a la papelera, allà mateix, a la primera que troba. Jo, quan vaig de vacances o de cap de setmana, anem amb amics, i ell s'ho passa genial, vull dir, col·labora moltíssim, i inclús col·labora més que a casa, perquè sap que està amb una altra gent, i si anem amb un parc d'atraccions, doncs ell, el que fan els altres, vull dir, inclús més. A la de stop, el niño bravo, el niño, los delincuentes. La gent en general podrien aprendre molt d'ells, però a nivell de ser, de manera de ser. Són persones que no són gens rencoroses. Llavors penso que la societat en general, aquest punt d'innocència és el que falta, no? I aquest punt de no ser rencorosos o de transparència.